Bon dia, famílies! Avui parlarem del color dels mocs. El color del moc no determina si és necessari o no prendre antibiòtics. Els colors que podem trobar són transparent, el més habitual. Si augmenta en quantitat i s'acompanya de degoteig nasal i estornuts, podríem pensar en una rinitis al·lèrgica. Blanc, el moc és més dens perquè ha perdut humitat. Groc, pot indicar una petita infecció. Verd, pot significar una infecció més important com una sinusitis, però no cal alarmar-se. Si dura més d'una setmana, cal consultar el metge. Marró, podria indicar una infecció pulmonar com una pneumònia. Negre, pot ser degut a brutícia, nicotina, fum o fins i tot fongs. Vermell o rosat, el contingut sanguinolent pot provenir de la ruptura d'un capil·lar o d'haver-se mocat amb força. Si hi ha un esput o moc amb sang, també podria ser indicatiu d'una malaltia respiratòria greu. Cafè o taronja, per sang antiga expulsada pel nas o per haver inhalat alguna substància d'aquest color. Per reduir la presència de moc, hi ha medicaments com els antihistamínics o els descongestionants, que poden tenir efectes secundaris i han de ser valorats pel personal mèdic. Les recomanacions més eficaces són 1. Ingerir líquids en abundància per fluidificar el moc i evitar-ne l'acumulació. 2. Utilitzar humidificadors que afavoreixen l'excreció i suavitzen les mucoses nasals i de la gola. 3. Aplicar suero fisiològic o solucions d'aigua de mar d'origen natural per eliminar mocs i impureses. Gràcies per escoltar-nos i molta salut!